Bones Hola, Pàrsecs. Pàrsecs. Què tal? Com està? Bé, ben tornats i bon estiu. Ben torrats. És que encara que... No sé si hi ha qualcú que tingui vacances encara, però potser sí, potser no. Vacances. No n'has tingut tu, Macià? Jo vaig tenir una setmana. Tiempo A, vaig tenir una setmana. Sí. Una setmana. Està bé. Bueno, ja mos heu vist, hem sortit escapats de la platja, o de Central Park, o de on sigui que érem, no? Però bueno, ja tornava a tocar a gravar un poc. Jo no feia ganes, tio, pensava... Qualque moment així un poc avorrit de l'estiu, pensava, ara podríem fer un poc, ja me pega un poc... Tu el que enyoraves era la vidilla del Twitter. Del Twitter, eh? Avui està mal. Bé, avui no, és dir... L'altre dia de pagès. No, fa un parell de setmanes, o fa una setmana que van tenir moguda amb un crack de Twitter. Bé, no l'anomenarem. També té molt d'advocat. Ho he vist. Ho vaig veure. Manolots, fem un poc de Pàrsecs a la Fresca, no? Sí. A la Fresca sí. Ara va bé, ara és un moment bo per sortir a la Fresca, perquè no t'has de refugiar que teven l'aire condicionat ni res, ara, per setembre, tal, està bé. Ara, tornada suau i ja anirem pujant el nivell. Sí, perquè... Exacte. Però bueno, hem de saludar tota la comunitat, perquè no sé si m'ho esperaven en ressò o què, però... Hola a tothom. Heu tingut bon estiu de veure cosetes de ficció i fricades vàries que veiem nosaltres, sí. Ja he vist qualque coseta. Ja he trobat més temps per llegir que per altres coses. Per cert, una cosa, hem d'agrair en el de la gran vida que ens van convidar a la ràdio. No me'n recordava. Sí. Fa un parell de setmanes. Fa un parell de setmanes, sí. El programa de ràdio IB3. És que això m'ho va fer despertar un poc encara les ganes, perquè vaig dir, hòstia, un micro. Encara mos van cansar. Un micro. Una calor. Crec que era quasi en plenó... No ho sé si era en plenó de calor, però feia molta calor, tio. Vaig anar allà en l'estudi d'IB3 i mare meva, tu. Normal que hi havia aire condicionat dins els estudis, perquè de fora era l'infern. Amb mascareta allà dins, suposo. No, me'l van tractar molt bé, però amb una botella d'aigua, em va entrar i beníssim. Ostres, que ho van comentar. Digues? Que jo vaig entrar per online i m'ho van fer utilitzar aquesta nova aplicació que no la coneixíem i va sonar superbé, el so. O sigui, ni micro ni hòsties, vull dir, aquesta aplicació és molt bona. No el vas treure en el micro, va ser per telèfon, o no? Per telèfon, sí. De fet, perquè no puc connectar el micro en el telèfon. O sigui que no, va sonar molt bé. Qui comença? En què heu vist? Ja no sé què heu vist, no ho he contat, man. No mos hem contat. Vinga, Macià, dale. Va, de pel·lícules no m'ha fet una llista, les que he vist. Però, per exemple, avui xerràvem de Train to Busan, que la vaig veure, no l'havia vist encara. Començant fort. Zombis, sud-coreana, que avui m'han dit, bueno, doncs això no m'ha apareixer tant i tal. Jo la reflexió que vaig treure és que cada país, en arribat al seu moment, fa la seva pel·lícula de zombis. Nosaltres vam tenir Rec, per exemple. I, clar, com que cada país dona el seu punt de vista, és una pel·lícula fresca, no és la típica pel·lícula de zombis de Hollywood. Per tant, per això és un èxit, perquè és diferent, no? I té la frescura aquesta de que ve d'un altre país, fa crítica del seu sistema, etc. No és el que sempre veus. I em va agradar mitjanament. De totes maneres, en la tradició que té Corea del Sud, jo crec que no crec ni que sigui la primera pel·li així de zombis. A lo millor la més grossa o la més pressupost, a lo millor sí, però... Los friquis que són... No sé què nom és director, però és director de Paràsitos i Snowpiercer. No. No és el mateix? Crec que no. Vaja, espera, no me consultaré, però diria que no. En Jong Bong-hook, que no se diu així, però... Sí, però no ho és, No és un altre. No sé, però és un director, crec que amb un pot de... Sí, un tal Yeon Sang-ho. Vale, pues no. Ja ha fet cosetes... Perdoneu tots els sud-coreans. No. Hombre, agafes els més famosos... Directors sud-coreans n'hi ha dos. En Bong Joon-ho i en Park Chan-wook. Ja està, els dos bons. No sigues confós, en Pedro Almodóvar i en Alejandro Amenábar. Cosa que li passa molt d'espanyol, per tant no passa res. Sí, però és com si haguessis dit Pedro Almodóvar, però que te'n pots seguir en Amenábar, com si fos un altre.
Però bueno, no passa res més, ja. Bueno, la pel·lícula em va agradar. Sí, està bé, està xuda. Jo fa temps que la vaig veure i m'agrada bastant. I després vaig veure de tren a tren Snowpiercer una altra vegada. Que havíem xerrat aquí, que en Sebas m'ha dit, sí, perquè acaba, no sé què, i jo t'havia demanat quina era la pel·lícula que havíem xerrat i vaig dir, jo crec que pot ser la continuació, el pròleg de Snowpiercer. Quina era la pel·lícula? Que jo me va semblar que el final de Snowpiercer podria ser el principi del merescut de segon origen. Jo me'n recordo, això, quan xerraven de llibres en català. Sí. Potser és una pillada, però... Ara que he vist el final una altra vegada, no me'n recordo de quina altra obra xerràvem. Sí. I de llegir, si m'ho permeteu, ahir vaig acabar aquest, que no sé si ho veus vosaltres reflexat, però bueno. Hail Mary. Proyecto Hail Mary. És l'autor de Martiano, de Matt Damon tancat a Marte, o deixat a Marte. Ve d'un llibre, doncs és del mateix autor. I m'ha encantat perquè és una mescla de Sunshine i Interstellar. Durant de llegir. Va. Si no són spoilers de per tot, però és això, un viatge interestel·lar afectat per la relativitat en toques de Sunshine. Sí. En toques així un pot de terror existencial. Així. No, en toques de Sunshine me refereix que el sol se mor. Va. Molts de sols de la galàxia se moren i no sabem per què. I no cont més. Està bé. M'ha agradat molt. I després, ara que xerres de Marte, jo l'altre dia, vaig anar a veure una obra de teatre aquí a Nova York i era sobre una novel·la dels anys 30 o així, sobre colonització. Jo crec que està ambientada a Mart, no ho deien explícitament, però podria ser perquè descrivien el paisatge vermell i com un mar ple de sang i això. I era això que els humans enviaven càpsules en clons nostres per parelles amb llibres d'instruccions de com havien de viure i sostenir-se un en l'altre per donar informació a la gent que encara estava a la Terra per en un futur poder colonitzar Mart. Uau. Estava bé, hi havia conflictes, perquè després entrava una tercera persona d'un altre paquet de dos que no hauria de ser allà, i clar, la supervivència no estava preparat, el procés d'instrucció de supervivència no estava preparat per tenir tres persones dins una mateixa nau, bueno, això, està bé. Guai, no? Té un toque damunt, també. Sí. I Oblivion, de Tom Cruise. M'he recordat. Exacte. I doncs, jo, el meu estiu cinèfil ha estat marcat per una lectura, com a mínim al principi. Vaig començar al juny veient pel·lis abans de... al juny jo vaig estar liat amb opos, però vaig veure qualques pel·lis encara, vaig veure 2 o 3. 3, de fet, que eren 3 pel·lis de Germán Cohen que no havia vist i que me vaig poder. M'ha agradat molt. Quan ser Arizona Baby, Racing Arizona, en versió original, que en Nicolas Cage joveníssim, molt bona, m'ha agradat molt, una comèdia molt divertida. I després, que m'hi va veure, Barton Fink, i l'altre no me'n record. Vaig a mirar. I Barton Fink està molt bé, també. Barton Fink m'ha agradat molt. I l'altre, potser me'n vaig veure 2, però diria que m'hi vaig veure 3. Sí, també està molt bé. Muerte entre las flores, se diu en castellà. Vos sona, Miller's Crossing. Una de màfia dels anys 30, a Chicago. Sona el títol, però no l'he vist jo. Està molt fina, vaig trobar. I després, això per juny, i després me vaig llegir un llibre sobre el conflicte a Irlanda del Nord en els anys 70, 70, 80, que és quan se va... Després de la Guerra Civil a principis de segles, quan hi va haver més conflicte armat i això, que se diu No diguis res en català, és una traducció en català d'un escriptor de New Yorker que ha fet aquest llibre, s'ha documentat. És un escriptor que té descendència irlandesa, però és nascut als Estats Units. I això, i el tio s'ha documentat sobre un cas real i ha com a reconstruït tota la història, tot el context d'Irlanda del Nord, de Belfast i tota la zona en aquella època, i enganxa una cosa bestial, aquest llibre, el recomano molt.
I heu llegit Sang Fred de vosaltres, d'en Capote? Qualcú de vosaltres? No. Està finíssim, també. I és com aquest gènere d'agafar un cas real, però en lloc de fer, jo què sé, en lloc de fer com una crònica periodística clàssica, ho redactes pràcticament com si fos una novel·la, quasi. I això me va parèixer un pot semblant, no exactament el mateix, però està escrit així, amb un ritme com a molt de novel·la i amb un retrat psicològic dels personatges, encara que, supos que hi ha coses que les ha de deduir un poc. Però vaja, a base d'entrevistes i això, i m'ha apareixet una passada. Després, políticament, podràs tenir els teus pros i contres en el que diu i en el que deixa de dir, però està molt bé. I molt ben escrit. I a partir d'això vaig poder veure pel·lis sobre el conflicte d'Irlanda del Nord. Vaig veure Agenda Oculta, Hidden Agenda, d'en Ken Loach, vaig veure 71, que ho recomano molt, aquesta és bastant moderna. Super ben feta, i bé, és pel·li bèl·lica, no té massa politiqueo, però una passada també. I després qualque documental. I això va ser la primera part d'estiu. Ara de xerrar en Sebas, perquè si no... I d'això, el que deia, he trobat més temps per llegir. No he vist moltes pel·lícules. Crec que la pel·lícula més destacable que he vist està Raya, de Disney, sobre la història del dragó. I està bé, és entretinguda. Està molt de tornada... No l'he vist encara. Està ben feta, m'ha agradat. Però vaig començar l'estiu llegint la primera novel·la d'un tuitero que està en el programa de Carne Cruda, que és en Carlos Langa, i el títol de La vida és un quadre de Hoppe, i és relata l'estiu d'un jove com nosaltres, 30 anys o així, que no té feina ni porvenir ni res, se'n va a Madrid a intentar fer feina de qualsevol cosa i conta per delades que li passen a Madrid o al seu dia a dia, referenciant a cada capítol un quadre de l'artista Hoppe. I és entretinguda, va estar bé. Després, com que era a nostra, ma mare té més llibres en català que jo, perquè llegeix poc en català, la veritat, bastant lluny això. Va llegir Qüestió d'amor propi, d'Anna Carme Riera, que és com una relació en cartes entre dues dones que se conten la relació d'una d'elles, que al final s'acaba liant entre elles dues també, bueno, un poc així. I va llegir... Sí. I va llegir un d'en Llorenç Villalonga, que era... Deixa'm mirar... Bean. Clàssic. Bean és clàssic. No sé si va llegir... No, l'altre, la Madonna... O és aquest? No ho sé. No, deu tenir un parell, però jo sé que Bean i la casa de... Mort de dama. Mort de dama. Sí, això és l'altre, sí, exacte. Està bé, aquest costumbrisme mallorquí dels anys 20. Està bé, t'ho va agradar? Està bé, contava així la Palma dels anys 20, aquestes madones i aquesta societat mitjana alta. Llàstima que fos un poc fatxa, aquesta moneda. Sí, després ho vaig... Sí. No va ser, segur que... I jo sé que alguna de les... Això no estic segur, ara estic cunyadant, però basta, ara me vendran els filòlegs catalans a Twitter a matar. Però jo tinc entès que alguna d'aquestes novel·les les escriu, les treu o les publica en castellà i després les tradueix en català ell mateix, o alguna cosa així. Me sona qualque cosa d'això. No ho sé, el que sí que sé és que duia molta competència en un parell de revistes o de setmanaris a Mallorca. Exacte, a Mallorca i Catalunya, i algunes de les novel·les són crítiques directes o mancopulles directes contra aquests setmanaris. I després estic seguint la meva andanada dins la saga de Terra-Mar, de Úrsula Le Guin. Vaig acabar de Farther Shore i Tejano, o sigui que ara me'n queden dos ja només, crec. Me queden Tales from the Sea i The Other Wind. Jo vaig dir que vaig acabar això fa mesos, però vaig acabar La màscara del foscor, no? Vos ho vaig comentar, això? Sí. Brutalíssim, Ara he de mirar quines me queden de la saga de ciència-ficció, perquè els dos que m'he llegit m'han prescut una passada tots dos, sincerament. Superguai. Un poc... No són llibres que
que te facin votar d'esperança i d'il·lusió són bastant desesperançadors, sobretot aquests, però són boníssims, tio, passa el gust de llegir-los. Jo me'ls he llegit. La saga aquesta de fantasia m'està agradant molt. El que passa que ja m'ho varen assenyalat els Book Hunters, que els assolantes d'aquí, i en Sergi, que Tejano era com a molt diferent dels altres anteriors, perquè fins ara era aquesta saga de màgia i un poc més fantasiosa, però Tejano és molt més terrenal, més conflicte del feminisme dins un món més medieval, dona protagonisme a les dones de la història, no hi ha tanta màgia, hi ha més conflicte real, diguem, social, i està molt bé Tejano. Xerrant de ciència-ficció i coses loques, jo he començat aquest estiu, sabeu el que és? ¿Veis? La guía de la autopista intergaláctico. Sí, la guía de l'autoestopista galàctico. Sí. Jo l'he llegit, però són molt de llibres, no? Són 3 llibres. Ah, vale, doncs jo m'he llegit el primer. Jo m'he llegit... Aquests llibres són una recopilació de tots 3. Tots són 3 llibres, en realitat. És a dir, que tampoc estan, i me n'he llegit 2. I el primer m'ha agradat. És molt divertit. I el segon, jo trobo que se passa de fumada, tio. I hi ha qualque moment que és un poc... Basta ja. I després se redreça una mica en el segon i en el final de l'hòstia, però hi ha un moment que se diu el restaurant del fin del mundo, el segon, i és un restaurant com que a través d'un loop temporal és com que sempre està allotjat en el del Big Bang, quan explosiona l'univers. El Big Crunch. Exacte. I és com que, sempre tornen en aquell moment i tu pots fer viatges temporals, anar a sopar allà, de sota. Anar a sopar allà i veure aquest espectacle. Però, clar, és que és loquíssim, perquè te comenta tot... És a dir, clar, allà hi ha races, hi ha gent de tota la història de la humanitat i te comença a explicar aquest ve d'aquí, aquest ve d'allà, aquest tal, del planeta tal, i qual dius, basta, que explotaràs puta cervell, tio. És que puta fumada aquesta. En el restaurant, si vas més d'una vegada, te veus a tu mateix. No? Sí. Perquè hi tornes abans que te'n vagis anar... Exacte. Això, hi ha paràgrafs que només és de xerrar d'això mateix que acabes de dir. Com se nota que acabes de sortir d'aquell llibre de viatges intergalàctics, ja. És fumadíssima. I hi ha una pel·li del primer llibre, que, és simpàtica, està bé. I està bé perquè està guai perquè se nota que no van anar amb el freno de mà posat, sinó que van dir, ja s'han d'adaptar aquesta locura per l'adaptar a muerte. El que passa és que hi ha coses que fan més gràcia, coses que no en fan tantes en pantalla. Era mal de fer, però està bé. Què se diu la pel·li? Això, la guia de l'autostopista intergalàctico. I hi ha els actors en Martin Freeman, en Bilbo, de Hobbit, i hi ha en Sam Rockwell també, no sé qui més, hi ha na Zoe de Chanel, i hi ha tots que estan bé. I mola. I veus? He fet molt això, he llegit llibre i després he cercat qualque pel·li que m'inspirés un poc. Sí. També vaig mirar, ara que ho dius, també vaig mirar Interstellar. I el Marciano. Un altre pic, no? Una altra vegada. Doncs sí, els haguessis vist poc, caguen nena. Jo, altres coses que he fet ha estat seguir veient animació. Vaig acabar Bad Batch, que vaig entrar qualque vegada amb D'Art Segador. No gaire, D'Art Segador, me sap greu, però l'estiu a Mallorca, diumenge, sempre tenia truc. I què tal, Bad Batch? No he seguit. Bé, va començar molt bé. Ja m'han sobrat alguns capítols. El millor és l'animació i la música. La història està bé, és entretinguda, però la música, jo crec que per ser una sèrie d'animació, la música és una passada, és impressionant. Hi ha imatges molt guapes i coses que connecten en l'univers de Star Wars que emocionen molt. Però bueno, veurem la segona temporada després. Una más, no? Una más en els... Està bé, però... El mateix que me passa en Loki, que vaig començar a dir uau, quina passada, i així com van anar passant els episodis que encara no l'he acabada. No. Loki no? No me Loki, en Loki no me Loki molt. Hòstia, quina decepció, tio. Ja m'ho fa ganes, m'ho fa moltes ganes, Loki. Sí. He mirat molt d'anime,
Attack on Titans ja crec que ja us vaig dir, ho havia acabat. Sí. Però hauríem de fer un programa d'Attack on Titans. O sigui, menys si me la veig. No sé com, sincerament, perquè per Netflix crec que només hi ha 2 temporades o alguna cosa així. Ja. M'hi ha Demon Slayer, que també està molt bé, que és la primera temporada. Neon Genesis Evangelion, la pista. No l'he vista, però la tenc superpendent perquè ara ha sortit la pel·lícula. Ahir vaig veure el primer episodi. Heu vist el tràiler de Visions, de Star Wars? Sí. No. Fa una pintarra bastant... És que vas enviar tu l'altre dia, no? Sí. Vale. No l'he vist. Fa molt bona pinta, vaig trobar. I Eternals de Marvel, que sortiran en novembre, també... Fa bona pinta, sí. I me vaig passar un altre tràiler que me va agradar molt, tio. No me'n recordo quin. No, vos sona, vosaltres? No, vaig a mirar. És que vaig passar un tràiler que me va flipar bastant. Ja no me'n recordo quin. Bueno, per cert, vaig anar... No he anat molt al cine, però vaig anar a veure Suicide Squad. L'heu vist vosaltres? De Suicide Squad? No. La nova, perquè n'hi ha una altra, no? La nova, que han fet. La James Gunn. No l'he vista. Què tal? Vaig anar i està bé, m'ha agradat bastant, però hi ha una cosa del clímax que implica cert animal que me repugna i no conec gens perquè me fa oi, saps? Directament. Qui l'hagi vist sabrà de què va el tema. Jo sí. L'altre dia vaig estar a punt d'anar a veure Black Widow, però al final no era. És el tauró. No, és tauró. No, jo no l'he vist, era per intentar reconnectar. El tauró està de puta mare, tio. El tauró és un grande. Està bé. Black Widow l'heu vist al final o no? No l'he vist. M'ha fet un pot de presa, la veritat. Estic un pot de Marvel i Star Wars fins aquí, mira què t'he dit. Normal. I mira que sempre he estat de Star Wars i tal, però és que... Hi ha moments que volen sucar massa les coses. Sí, però bueno, això al final és el que te fa gràcia i guai i el que no, ja està. Sí. Perquè, mira, no, ara dius Loki, no, però WandaVision la van gaudir molt, per exemple. No sé, vull dir, potser que algú li agrada més Loki que WandaVision. Pot saber, és un rotllo més cert. Jo Loki m'ha despertat ganes de llegir La Fundació. Hòstia, tràiler també de La Fundació. No l'he volgut veure perquè volia llegir llibre i... Tio, no hi pensava. Tràiler de Fundació, boníssim. Jo me n'he llegit 2 de Fundació i moltes... Bueno, jo crec que és pràcticament inadaptable. No sé què punyetes faran. Però... perquè implica molt de salts temporals... No salts temporals viatges, sinó que una trama se fa un any i l'altra es cap de 500 anys. Ha canviat tots els escenaris... Sí. Que escrivint simplement és un altre paràgraf, però, clar, si has de filmar, has de preparar altres set... I sobretot com vehicules que l'espectador s'enganxi. Saps què t'ho vull dir? És difícil. Com no facis una cosa com antològica, que siguin com a relats propis però interrelacionats, que podria ser, no sé, ja veurem com ho faran, però vaja. També n'hi ha de sèries que han triomfat així, Sí, jo què sé. I d'aquí res tenim l'estrena de Dune, també, no? A veure. Octubre. I després... Matrix 4. Quan arriba Matrix 4? Se sap. No ha cap tràiler ni res de Matrix 4. Ha d'arribar aquest Nadal. Ja diuen. Jo no crec que l'estrenin aquest Nadal, Ja tindríem tràiler, ja tindríem de tot. Bueno, igual esperen, de Spider-Man 3 fa mil anys que diuen que han de treure tràiler i no treuen tràiler. Bueno, ja mos poden ficar coses que farem aquesta temporada que començam avui. Ja que xerrau de quartes o quintes parts, pues farem trilogia d'Indiana Jones. O quadrilogia, perquè poden xerrar la quarta, també. Bueno, vinga, si estem de... Però, coño, que treuen la quinta, tio, que és molt loco, això, que treguin una quinta part. Sí, això sí. És molt loco, això. Tornam bé. Si no com Star Wars és darrere, no passa. Sense Steven Spielberg en els mandos, el qual ja veurem què passa, però... Han de fer una tier list de Steven Spielberg. De fer una tier list. Hem de fer el vídeo aquell que deien que com a xeraríem un pot de les
disciplines, també, dels nostres camps d'estudi i podríem pel·lis o llibres relacionats. La ciència, que això ja veurà. Ciència versus ciència-ficció. Quan hi hagi temps i ganes i això. Joker, l'han dit també. Joker. Què més? The Last of Us, crec que era per allà, o no? The Last of Us. The Last of Us, espera. Clar, és que no ho he explicat això. Me vaig posar per allà on el havia deixat, però... Me vaig passar, el lloc on estava encallat, me vaig passar un poc la bruta, però me vaig passar. Però no va enganxar gent, no va seguir ganes de seguir jugant, i vaig dir, si feim un capítol, ja me'ls miraré per YouTube i ja està. Fora dels vídeos. Estic fora del mando, tio. Estic en mando ja no... Saps? No encaixa dins les meves mans. Hòstia, jo he jugat també a Spider-Man, el nou, de Miles Morales. Està bé. Segueix molt l'altre i està bé. Se Play 4 o 5? Se Play 4 o 5? Play 4, pots jugar a les dues. Jo encara tens les 4 perquè les 5 no n'hi ha. No n'hi ha, l'últim joc que m'he passat va ser Spider-Man, crec, precisament. Mira. Spider-Man nou de l'últim. No de Miles Morales, sinó l'altre. Han de fer programa de Last of Us. No sé, que mira't els vídeos. Va. Perdó. I han de fer... De qualque manera han de fer algo d'Assassin's Creed. Per cert, que The Last of Us, bona excusa també per fer programa, perquè trauran sèrie, no? Sí. Amb Pedro Pascal i... Creadors de Chernobyl. Exacte. I han de treure... I trauran pel·li d'Uncharted, també, teòricament. També. Ja veurem, no? 2022, no? O no? Sí. Però és que estem en la situació en què la pel·lícula d'Uncharted està més a prop que en els darrers 10 anys. Perquè fa 10 anys que s'ha fet una pel·lícula. Va sortir una imatge... situació en què estem més a prop, de fer-se. Va sortir una imatge promocional. D'en Tom Holland. Que és més del que havien aconseguit en tots els intents anteriors amb el Mark Wahlberg i tots els rotllos. I qui ha acabat de gravar oficialment és Obi-Wan. Sí. Han acabat de gravar. Això quan surt? Per Nadal. 2022, no, més endavant. Sí. Si han acabat de gravar, podria sortir d'aquí 4 mesos. I tots els efectes, també tu. Bueno, tarda un poc, no? L'enginyer està dret, no? Depèn de la que vulguin fer la sèrie. Però posa-li un any de postproducció, no? 9 mesos, un any, mínim. 2022, diuen. 2022, mig any del 2022. Jo ho esperaria per el setembre del 2022. O sigui, després de l'estiu, quan comenci el curs, octubre, per ahí. Com va començar la primera temporada de Mandalorian. Pot ser. Per la mateixa època, diguem. Aquesta sí que hype molt real, per aquesta. Aquesta sí que m'ha ganes veure el de veus. Obi-Wan, McGregor. És que... Quan a McGregor li diuen a Kathleen Kennedy demanem aquí davant si tornaré a fer d'Obi-Wan. Una espècie de Comic-Con o conferència de Star Wars, saps? I li demana a ella a McGregor, tornaràs a fer d'Obi-Wan? I ell mira cap en el públic, riu i diu yeah! I la gent torna loca. És mal això que passi, perquè no pareixia tan clar, saps? Que un tio després de tant d'anys volgués tornar, però bueno, jo què sé, devia veure en Harrison Ford i Mark Hamill que van tornar. Anakin també, no? Sí. Ja veurem... Jo no sé, això me genera un poc de dubtes, tio. Me tocaria un poc els ous que se trobessin cara a cara un altre pic abans de la 4. Perquè la 4 pareix establir realment no se troben. Però... Ja, bueno. Potser serà quasi se troben però no se troben. O que tenen... O que hi haurà una trama que serà en Darth Vader donant-se compte de que segueix viu, o millor de qualque manera, o agafant qualque pista i seguint-li la pista, però vaja, que no l'acaba trobant, jo que sé, qualque merda així. Però... Creus que ficaran Darth Maul? No. Ojo! En teoria està viu, no? No. Perquè a Rebels el mata. Ja, però a Rebels ja sabeu la seva mort, no? El maten una altra vegada.
O sigui, spoiler, en Obi-Wan mata en Darth Maul. Una altra vegada. Una altra vegada. Sí, això ja ho sabia. Però vaja, no crec que ho tornin a fer amb imatge real, seria un poc raro. No, però... Bueno, a saber, podria ser. Però ho dic pel tema de que en Darth Maul sobreviu només per tornar-lo a trobar, per venjar-se d'ell. Ja. Per tant, no m'estranyaria que hi hagués un pot de Darth Maul allà intentant cercar en Obi-Wan o alguna cosa així, però bueno, no ho sé. A veure. Bueno, lots. Podem deixar per aquí, avui. Molt bé, tenim moltes coses per fer, eh? Jo crec que no m'he deixat res, he dit quasi tot del que... bueno, ara estic llegint això, ja que aquí som, ho tenc aquí. Ho demostra. Txatxan! Tot xazo. Home! Què és això? Les preqüeles, ja? És la dinastia de Targaryen i explica un poc en plan crònica, saps? En plan crònica històrica, un poc. És un poc friqui, però, bueno, se llegeix bé, està bastant ben escrit, no és la profunditat ni és tan trepidant com un Joc de Trons o un llibre d'aquests, però, bueno, està bé. Una lectura... Porno d'antropòleg. No, clar, no hi ha gent... Aquí, així com en el llibre de la saga principal sí que hi ha sexe, violència, com a la sèrie un poc, aquí no hi ha res, aquí és tot bastant de tranquis, la veritat. Hi ha molta guerra, La sèrie és sobre aquest llibre que també fan a Amazon, no sé qui. Sí, bé, Amazon no, HBO. Amazon és el senyor dels anilles, sí. Hòstia, n'han de xerrar també, Hòstia, ja també. Ja vam al que llegeix. Ja estic llegint coses de Wall Street. Molt bé, està bé. Hem de fer vídeo també d'això, de coses sobre crisis financeres i això també pot estar guai. Jo vaig pegar d'una nave a una altra, perquè hi vaig començar a Moby Dick. Sí? Hòstia. Diuen que és un tot show tremendo, no? Clar, en teoria nosaltres sabem que va d'un ballenero, etc. Però vaig llegir que va de moltíssim més temes i va ser com, hòsties, jo vull saber abans d'acabar. Crítica social, crítica en el sistema econòmic que tenia en aquell moment, etc. Però sí, el vaig començar i m'està agradant. Ja m'ho contaràs, ja m'ho havia intentat de molt petit, ara espera que valor. És que de petit jo crec que massa... Ja, però... Bueno, Pàrsecs. Vinga, que vagi bé. Compte-ho-mos que heu fet en l'estiu també, per Twitter o per YouTube, exacte. Aquí recomanacions, que a vegades també poden llegir coses vostres. Claro, exacte. Vinga. A veure, Adéu. Fins una altra. Pàrsecs. Adéu.